Sant Antoni és el meu barri d'adopció. Fa 12 anys que hi visc. Vaig venir-hi després d'haver estat treballant amb una companyia de teatre a Itàlia. Tornava a la meva ciutat, però calien certs canvis i el primer de tots consistia en trobar un lloc per estar-hi. Els meus pares ja m'havien aguantat massa, no era qüestió de tornar amb ells. També cal dir que jo ja tenia una edat. I buscant el meu espai per tota la ciutat vaig venir-hi a petar. Va ser molt senzilla l'adaptació. De seguida vaig conèixer els meus veïns. Des d'aquell moment i fins ara, els hola i els adeu són constants mentre passo pels diferents carrers. Durant el dia hi ha el brugit habitual pel fet de ser part d'una gran ciutat, però a la nit arriba una estranya placidesa, i dic estranya perquè no és normal trobar-la al vell mig de Barcelona. Només puc dir que m'estimo el meu barri. L'estimo perquè és un dels pocs barris de l'Eixample que no ha perdut la seva essència. L'estimo perquè els diumenges de petit venia a canviar cromos a l'ombra del mercat i vaig poder acabar l'àlbum de la Guerra de les Galàxies. L'estimo perquè és un exemple de convivència i respecte entre la gent, independentment del lloc de procedència, creences, ideologies, tendències sexuals o qualsevol altra característica. L'estimo perquè aquí he après a estimar i a ser estimat. L'estimo perquè m'ha donat feina, dono classes de teatre a l'Escola Art Músic i em deixen donar un cop de mà al grup de teatre de l'Espai de Gent Gran que està per aquí. L'estimo perquè puc prendre un cafè tranquil·lament. L'estimo perquè he trobat nous amics. L'estimo perquè he rigut i també he plorat en els seus carrers. L'estimo perquè està sent testimoni d'esdeveniments realment molt importants a la meva vida. En definitiva, perquè és on tinc la meva llar. És un barri d'intensa activitat cultural, com heu pogut veure. Punts de reunió i afany de participació i d'associació. És un barri d'intercanvi i comerç on la seva màxima expressió ve donada pel seu famós mercat. I és un barri festiu, com es demostra any rere any amb la seva festa major. Enguany, però, crec que la nostra festa ha de ser més especial que mai. I ara us explicaré els motius. Tots sabem, i ens ho recorden constantment, que estem en un període on la protagonista és una maleïda paraula. Un mot que evitaré pronunciar perquè no li vull donar cap rellevància, però que ens està donant molts mals moments. I si no directament a nosaltres, a molta gent que ens estimem. És l'any que ens han fet responsables, a nosaltres, els ciutadans, de situacions que no en teníem cap culpa i a sobre ens ho estan fent pagar. És l'any on no només s'estan retallant sous i serveis, sinó que ens estan retallant una cosa molt més important per poder continuar endavant, l'esperança. Amb aquesta maleïda paraula ens estan provocant la por i la incertesa. I no hi ha res més pitjor que viure en un estat constant de pànic. Això ens fa més febles, menys lluitadors. La repetició constant de males notícies i de missatges poc afavoridors ens estan robant un dels petits tresors que tenim els éssers humans, la possibilitat de somiar. Em sento orgullós, em sento molt orgullós de pertànyer a una professió... Em sento orgullós de pertànyer a una professió on somiar és necessari per poder tirar endavant. Comença somiant que algun dia trepitjaràs escenaris i platós. Més tard, quan aquest somni es converteix en realitat, esdevé confiança, una confiança que t'ajuda a superar qualsevol ombra d'obstacle, qualsevol dubte i, per tant, acaba superant-te i superant qualsevol situació adversa. Una altra cosa que m'ha ensenyat la meva professió és a tenir il·lusió i imaginació, qualitats màgiques que et fan ser creatiu i et donen mil motius per inventar el teu dia, ajuden a implicar-te i a enfortir el compromís en allò que creus. Per això, us convido que aquests dies de festa grossa siguin l'inici d'un any ple d'esperança, il·lusió, imaginació i, per damunt de tot, un any ple de somnis. Tenim la sort de ser la primera festa major de l'any de tota la ciutat. Ensenyem als altres barcelonins i a la resta del món que ens sabem divertir malgrat les circumstàncies, que tenim un gran sentit de l'humor i que, no obstant tinguem algun que altre mal de cap, el sabem encarar amb un parell de somriures ben posats. Per això, ha de ser especial la nostra festa major. Tinc un amic molt especial, bastant íntim, bona gent, senzill. Es diu Pitu i treballa de cuiner en un restaurant que es diu Can Riera. És una mica tafaní i té un sentit de l'humor una mica destraler, però té una qualitat molt bona. Escolta els seus i els dona bons consells. Consells que no venen tant d'una gran intel·ligència, però sí d'un gran sentit comú. Sabeu què diria si sabés que estem de festa major? Ho sabeu? Doncs diria, collons, perdoneu, és una mica malparlat. Diria,
Collons, sortiu al carrer aquests dies de festa. Quedeu amb la vostra gent, participeu de totes les activitats. Balleu, mengeu, feu l'amor, rieu. En definitiva, viviu. Que com diu la dita, la vida són 4 dies i 2 d'ells se'ls passa plovent. I jo hi afegeixo que tot aquest esperit que ens proposa en Pitu duri com a mínim fins l'any que ve. Molt bona festa major. Portal santantoni.net,